realment el consum digital amb la pandèmia ha anat impulsant i creixent en els mitjans de la corporació. Veníem d'uns anys en els que l'actualitat informativa ens havia donat una rellevància important, però precisament perquè estem en un moment en el que hem impactat i impactem regularment sobre un 50% de la població internauta de Catalunya, però que veiem que hem de fer esforços per arribar a més gent i per tenir més presència entre els internautes i fer-ho d'una manera més efectiva, des de la Direcció de Mitjans Digitals estem treballant en un projecte estratègic per reposicionar les marques dels mitjans de la corporació. En aquest sentit, el que li puc dir és que aquest projecte, que és un projecte que ha aprovat el Consell de Govern i que el que pretén és fer un reposicionament estratègic per ser encara més forts i més referencials dins del panorama audiovisual i digital català, l'objectiu és posicionar més força les marques de TV3, Catalunya Ràdio i Super3. I d'alguna manera prioritzar aquestes tres grans marques com les marques de relació en la distribució dels continguts de la corporació amb els usuaris. TV3, Catalunya Ràdio i el Super3 com a entorn per ser referència en la distribució dels continguts pel públic dels nens i de les nenes. En aquest sentit, també treballem per reforçar el servei de vídeo de TV3 per fer-lo més competitiu i amb una filosofia més similar a la dels altres serveis de vídeo en streaming tipus OTT, que cada vegada tenen una penetració més alta i que estan marcant uns nous estàndards d'experiència d'ús dels quals nosaltres no en podem ser aliens. I, per tant, dir-li que, efectivament, ja estem treballant amb aquest projecte de llarg recorregut que tot just engeguem ara, que s'implementarà en els propers mesos, i convençuts que suposarà un pas endavant en el paper de referència i de lideratge de la corporació en l'entorn dels mitjans digitals.